fet Osona aliments excel·lents ens representa el pa de Set Llavors, que va ser ja concebut des de l'inici com un producte d'origen anglès, que estava previst que fos un pa llaminadura, quasi, un pa que fos absolutament dúctil, que poguessis menjar amb dolç, amb salat per esmorzar, amb tomàquet, amb embotit, amb melmelada. L'element diferencial del pa de Set Llavors és una mica de malta d'ordi. Aquesta malta d'ordi li dona uns perfums torrats sense necessitat que el posis a la torradora. Li puja la flaire d'una manera molt i molt significativa. I, evidentment, les Set Llavors que hi porta, algunes de les quals són perfumades, com el sèsam, i altres són molt més neutres, com poden ser el lli, el floc de civada o la llavor de gallaret. O la pipa de girassol, la pipa de carbassa i el sèsam li atorguen un caràcter molt particular. Per nosaltres, formar part de la Cistella ens ha ubicat en el mapa de la comarca. No hem d'oblidar que som una fleca jove i fa 4 anys que estem circulant i que es reconegui un dels nostres productes i un altre que arribi a la fase final de selecció, doncs per nosaltres ha estat un orgull enorme i ens ha ubicat.